A veure, la primera cosa, agrair als grups municipals el seu treball, la seva participació i també a les entitats que han participat avui perquè em sembla molt important. Jo crec que aquest debat és un debat que d'alguna manera palesa un treball de normalitat democràtica, ressalta els defectes en un cas, els acerts, etc. I també una cosa que jo crec que és important, eh? quan per part de l'oposició hi ha aspectes que no es toquen, serà perquè no s'estan fent malament. Jo crec que hi ha una part, que evidentment els indicadors que quan cada cap grup de l'oposició parla d'ells és senyal de que no és un problema massa greu en aquests moments. Ho prenem nota, eh? i de la mateixa manera que prenem nota tal. Jo volia comentar respecte a les entitats participants alguna cosa. Respecte a l'associació de comerciants, manifestar que estem totalment d'acord en la necessitat de fer polítiques actives cara al comerç i de que anem a reflectir-ho als pressupostos. Eh, és una cosa que tenim molt clar. Respecte a Oriols, un Nou Moles, Cofence, Picú, Fapa, València, Sablem el Cabanyal, prenem nota de les seues reivindicacions, són reivindicacions importants, hem de dir a continuació que no podem fer-ho tot en un any, això és un vaixell molt gran, que no es pot canviar de direcció ràpidament, eh? però que estem en la fa... i que agraïm les seues propostes. Jo li volia comentar també a la representant de l'Associació de Veïns de Polo i Perilolón que, no, que em diu, m'ha dit que no, la, que no la tenc. Mire vostè, hasta el moment jo he atès a 109 associacions, vaig a presentar el balanç a 121 entitats, a 59 empreses, a 138 ciutadans i dedico el màxim de temps que puc. I si no l'ha atès, ho però estarà en la cua i l'atendré. Eh? Però em sembla important atendre a totes aquelles persones que vulguen parlar amb mi, entitats que vulguen parlar amb mi, però el temps és limitat. Eh? Comentar una cosa a les famílies nombroses. Mire, sí que s'han fet coses. Jo li, jo li vaig assenyalar algunes. El tema dels abonaments de l'AMT. Menors de 10 anys, gratis. Abono jove, er, s'ha reduït. El tema de la xarxa llibres, que també afecta, evidentment. El tema dels, dels menjadors. Eh? Jo crec que són temes que importen ahí, en això. En el tema de Nazaret sí que volia fer una menció especial. Per primera vegada el, de, el, port, de la, el port de València té interlocutors que defensen aquest barri després de 24 anys. I nosaltres estem treballant seriosament per a fer un gran parc de desembocadura i espero que podrem plantejar el tema. Costarà més de fer-lo, evidentment, perquè necessitarem recursos, però espero que podrem, d'alguna manera, desagreujar a un barri que va tindre un greuge objectiu. Gràcies a l'Anna i a la Pat per les pel seu plantejament, jo crec que en el cas de, en el cas de la Pat la situació és crítica, i ho volem reiterar, i parlarem amb els bancs perquè ens donen explicacions i ens donen les dates exactes, perquè ens havien donat aquestes dates i, evidentment, nosaltres volem arribar a totes les persones que puguen ser desnonades per un tema hipotecari. I anem a plantejar més recursos per a aquest tema perquè ens sembla fonamental. El nostre compromís en la diversitat respecte al moviment contra la intolerància. Ja ha manifestat l'agraïment, però ara sí que vull també comentar algunes dades. A veure, Ideologia radical. Anem a veure. I a més m'ha dit, m'ha contraposat en la socialdemocràcia. Eh? Mire vostè, jo ho he dit, jo quan he parlat d'aquest tema l'he comparat amb unes ciutats que han estat governades des de 2004, Saragossa i Barcelona, per un partit socialista. Amb unes ciutats que han estat governades per un partit popular, com Madrid i Màlaga. Amb unes ciutats que han estat governades com Bilbao. I hem fet el mateix. La segona cosa que vull dir amb molta claretat és que de cada 100 establiments comercials, 96 s'han quedat igual. Només 4.409 eh, se'ls ha pujat a l'IBI. Qui són estos? Se m'ha dit en plan de broma que no estan en l'IBEX. Doncs pues mira, no és cert. No és cert, perquè dintre d'estos, 1.409, el 30% són institucions financeres, on estan els grans bancs, que sí estan en l'IBEX, jo ho lamento. Per tant, quan vostè parla d'això, està parlant d'institucions, de sucursals, d'institucions bancàries que estan en l'IBERS. El 30%. Després estan una part molt important, eh? el 13%, que són comerç al per major. Eh? comerç d'institucions, de cadenes de supermercats que no estan en l'IBEX l'un perquè és una cooperativa i l'altre perquè és una empresa familiar però els tres estan entre les deu empreses més grans de la ciutat per tant estem parlant d'això eh? jo voldria que quan parlem quan parlem del xicotet comerç, parlem d'aquest 96% que no té augment. I parlem de la necessitat de fer ajudes positives cara al comerç local, cara al xicotet comerç. Per tant, ideologia radical no. És senzillament el que es fa en Espanya, és senzillament el que ha fet la socialdemocràcia en tota Europa per a plantejar l'estat de benestar. Si vostè li diu, eh, si vostè li diu això ideologia radical és que vostè està radicalment en un altre costat, en la dreta més extrema, perquè si no, no se podrà entendre. Eh? A veure, una altra cosa que li volia dir, no hi ha projecte turístic. Mireu, vostè, no és cert. No és cert que no hi ha projecte turístic. Tant la meva companya com jo li hem reiterat les grans línies en les quals estem treballant. I a més, resulta, resulta, que en guany el creixement del turisme en València ha estat superior a qualsevol altra comunitat autònoma i a la, i a la ciutat. De què estem parlant? Eh? De què estem parlant? De què estem parlant? Eh? Jo crec que a vegades es parla per parlar sense analitzar massa la realitat. Eh? Sense analitzar massa la realitat. Jo voldria també... Eh? M'ha comentat una cosa que m'ha fet molta gràcia, ja ho ha dit el meu company. No han complit ni 31 dels, dels 36. Home, quan fem un acord de la nau, el fem per a 4 anys. Si n'hem fet 21, doncs pues, duem un percentatge que no està mal. Voldria que fora millor, però no està mal. Eh? No està mal. Eh? Jo crec que no està mal. ¿vale? Convivència tranquil·la en la ciutat, clar que sí. Des de la pluralitat. Des de que totes les persones tinguin els mateixos drets. Des de que totes les persones tinguin els mateixos drets. Els que tenen una religió i els que tenen una altra. Els que parlen una llengua i els que parlen una altra. Igualtat de drets, efectivament, clar que sí. Tranquil·litat per la ciutat. Els que quan tenen que anar, per exemple, a un tanatori, on puguen practicar la seva religió majoritària o no fer-ho perquè són d'una altra religió. Tenen els mateixos drets els uns que els altres. Per tant, igualtat de drets per a totes i tots. I si això és trencar la, la convivència tranquil·la, mire vostè, és que potser alguns volen una convivència que no respecte els drets de les minories. I jo li dic una cosa molt clara. La democràcia es mesura pel respecte a les minories. I això és un paràmetre universal. I també en València val. Les majories, tots saben quines, quines són, en un costat i en un altre. A veure, jo vull parlar d'alguna cosa del govern dividit, mire, jo sé que confon els desitjos en la realitat, però no, no. La realitat són les votacions, són els actes. I eh? mire vostè, quan em diu que tres caps, si abans n'hi havia, n'hi havia, això era un regne de taifes. Vostè no estava, eh? Vostè no estava, però nosaltres hem vist com s'ha retirat una moció de cultura, hem vist moltes coses ja, que duem anys d'experiència de en aquest local. El tema de la reducció del deute, parlem de la reducció del deute, però pensi un poc en qui ha generat el deute. Qui ens ha posat la motxilla? Qui ens ha fet el forat? Claro que hem de pagar el deute i el pagarem, però pensi un poc qui ha estat el responsable. Eh? Nosaltres estem molt contents d'eliminar el districte únic, perquè pensem que cadascú pot anar a un vulga, però és fonamental impulsar que els xiquets vagin al seu barri. Alcalde. Jo acabem la corrupció del seu partit. Li vull demanar una cosa. Aquest Ajuntament necessita que vostès prenguin una mesura. València necessita que vostès prenguin una mesura. I la mesura ja l'he dit abans, ho sap molt bé. Gràcies.